Cap de setmana esplèndid pel que fa al temps, Dani, i qui ha volgut ha pogut gaudir de la neu i de la platja. Efectivament, s'ha pogut fer de tot, aquest sol, aquesta bonança, aquest anticicló, que t'han acompanyat, per exemple, ja treure el nas a la platja. Veiem aquestes imatges que ens arriben des de la zona de Palamós, la zona de Cala Estreta. La gent ha fet caiac, per exemple. Altres que s'han atrevit a fer alta muntanya encara amb aquesta neu una mica desfeta, i altres que fins i tot s'han atrevit a prendre el sol a la platja, com aquesta imatge del Canyadell a la zona de Calella de Palafrugell. Una bonança que demà repetirà, però compte perquè dimarts baixa una mica la temperatura i sobretot a la tarda algunes tempestes, sobretot al Pirineu Oriental. Gràcies, Dani. Fem un cop d'ull ara a l'agenda de la setmana vinent. Està marcada pel debat de dimarts al Congrés dels Diputats perquè es traspassi a la Generalitat la competència per convocar la consulta sobiranista. Des de TV3 i el Canal 324 en farem un ampli seguiment amb el Telenotícies i també el programa Els Matins, que es traslladen a Madrid, i també la programació especial que durant tot el dia en farà el Canal 324. La investigació del cas Gürtel entra en la recta final i el jutge Ruz ha citat a declarar dijous l'extresorer del Partit Popular, Luis Bárcenas, i la seva esposa, la seva dona, Rosalía Iglesias. Tornada dels quarts de final de la Champions dimecres amb el decisiu partit del Barça, el Vicente Calderón. Els blaugranes es juguen amb l'Atlètic de Madrid al pas a semifinals. I acabarem la setmana amb l'OBC i la celebració dels seus 70 anys d'història. De divendres a diumenge es faran els concerts estrella de l'aniversari de l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya. Doncs bé, aquests seran alguns dels arguments informatius de la setmana que tot just demà comença. Nosaltres ens acomiadem avui recordant-los que el programa especial que vindrà a continuació avui és amb motiu del centenari de la Mancomunitat de Catalunya i ho fan al lloc habitual del programa 30 Minuts. Gràcies per la seva atenció. Els esperem la setmana que ve. Bona setmana.